Bon vespre, quin goig que feu, gràcies per venir. La Maria us ha dit que ens ho juguem tot. Què vol dir que ens ho juguem tot? Vol dir que ens hi juguem que la nostra política no estigui sustentada en les nostres febleses. Un país, un poble, una ciutat pot passar-se molt de temps ofegada sota la propaganda. Pot passar-se generacions creient que no té dret a participar de la història. Una ciutat pot viure confosa durant moltes dècades, creient-se que és una província i que els seus anhels o les seves aspiracions formen part d'una ficció que no mereix somiar. Però hi ha vegades que una guspira, només una, rebenta un globus de propaganda d'anys, rebenta una ficció que la fa sentir petita, rebenta tots els discursos retòrics que us volen dominats, silenciats, folclòrics. Nosaltres som aquesta guspira. Nosaltres hem vingut a rebentar el globus de la propaganda que us vol fer creure que no mereixeu ser lliures. Aquesta ha estat la nostra missió des del començament. L'any 2016, el mateix equip que està portant aquesta campanya, el mateix equip que ha organitzat les primàries més participatives de la història, es va conxorxar per tornar a posar el referèndum al centre de l'escena política. Teníem una escena política sortida d'unes eleccions del 2015 que no sabia on anava, que continuava donant voltes a la roda del hàmster, que ens volia fer creure que no hi havia sortida. Aquest equip, sense recursos, sense res més que el talent i la fe en què si al poble se li donava un instrument adult es comportaria com un poble adult, va llançar un web per recollir signatures i en 24 hores 30.000 persones van dir volem un referèndum. I aleshores jo me'n recordo que anava a les tertúlies i em preguntaven però si no és possible, com ho farem amb el cens? Com ho farem amb les meses electorals? Com obrirem els col·legis? I jo els deia, el problema de la llibertat mai no és un problema tècnic, mai no és un problema de com col·loques un cens en una mesa electoral. La llibertat sempre és una actitud, sempre és una lluita, sempre és un esforç, sempre és una fe. I ho vam aconseguir. Vam aconseguir que l'ANC, que ells ja feien aquesta reflexió des de feia temps, que la CUP, que ja feia temps que feia aquesta reflexió, i que el Parlament de Catalunya, que estava atrapat, incapaç d'aprovar els pressupostos d'aquell any, digués, doncs el referèndum. I ho vam fer, creieu-me, ho vam fer sense creure-s'ho. Ho vam fer perquè buscaven una sortida. Ho vam fer perquè necessitaven aprovar uns pressupostos. Però vam creure que si punxàvem el globus de la propaganda, si érem capaços de fer-nos entendre que voler ser lliure és normal, el referèndum acabaria passant. I per això vam engegar la campanya del sí al referèndum abans que cap altre partit s'atrevís a fer una campanya pel sí al referèndum. I per això, quan els mitjans de comunicació es van negar a publicar la propaganda sobre el referèndum del 1 d'octubre, primera que jo vaig plegar del diari en el que treballava perquè es va negar a publicar aquella propaganda. Vam ser 4 els que vam plegar, només 4. Tots els altres s'hi van quedar. El mateix diari que havia fet editorials dient que teníem el dret a l'autodeterminació. I vam plegar, i vam pagar el preu. El mateix equip que havia llançat el manifest pel referèndum, vam llançar Empaparem. Empaparem és una idea sortida en 24 hores en un grup de WhatsApp o en un grup de Telegram. 8 persones dient no pot ser. No depenem de la decisió dels editors dels diaris, no depenem de la decisió dels secretaris generals dels partits orgànics. Si s'ha d'empaparar el país, ho podem fer nosaltres. No necessitem calés, no necessitem recursos, no necessitem una maquinària.
I vam llançar l'única web del referèndum que quan venia la Guàrdia Civil i ens la tancava, automàticament se n'obria una altra. I venia i ens la tancava i se n'obria una altra. I en una setmana, 2,5 milions de descàrregues de cartells al nostre web, en tots els idiomes que vam ser capaços de trobar. Baixàvem al colmado de la cantonada a preguntar-li al pakistanès: i això com s'escriu en la teva llengua? Perquè votem per ser lliures. Volem votar per ser lliures. Vam omplir el país, veu omplir el país de cartells. Barcelona es va omplir de cartells, tot el país es va omplir de cartells. Vam saber que podíem fer un referèndum, perquè vam saber que no depeníem de cap intermediari, no depeníem de ningú, depeníem de nosaltres, depeníem d'una actitud íntima que sortia de dins de nosaltres mateixos. Podíem tenir por, podíem tenir basarda, podíem sentir que l'abisme era a tocar. Potser no sabíem si allò serviria d'alguna cosa o no serviria d'alguna cosa, però vam demostrar que quan tens davant un instrument de poble adult, quan tens davant un instrument com un referèndum d'autodeterminació, aleshores ho defenses amb el teu propi cos. Vam entendre que la llibertat residia en l'espai buit a dins de l'urna, que no era veritat el que ens havien dit. No era veritat que si venia la Guàrdia Civil i s'enduia les urnes ja havíem guanyat, com se solia dir. No era veritat que si la foto de la portada del New York Times era la Policia Nacional evitant que s'obrís un col·legi, ja havíem guanyat. Guanyàvem si la policia no es podia endur les urnes, guanyàvem si la policia no podia tancar els col·legis, guanyàvem si quan venien amb les porres no ens movíem ni un mil·límetre, perquè no era veritat que ens poguessin fer mal. Quan protegeixes la teva llibertat, quan no ets captiu dels discursos covards, quan no estàs calculant, quan no estàs votant amb una pinça al nas, quan no t'adaptes als discursos per por a molestar el que tens davant, aleshores ja ets lliure. Quan t'alliberes, ja ets lliure. Vam fer un manifest pel referèndum, vam fer Empaparem, avui farem Empaparem. Avui farem Empapareu, poseu-me cartells. Avui farem Empaparem. La nostra campanya es fa amb el mateix esperit que Empaparem. La nostra campanya es fa amb el mateix esperit que Empaparem. No és una campanya de milions d'euros, no és una campanya de cooptació dels mitjans públics, no és una campanya basada en subvencionar els nostres amics, és una campanya que confia en el vostre talent, és una campanya que confia en el vostre esforç, és una campanya que confia en salvar els nostres vots de la decadència del nostre sistema polític. Perquè què ens hi juguem? Què ens hi juguem de veritat? Què ens hi juguem de veritat? Els líders polítics d'aquest país, els líders polítics de la meva generació, els Peres Aragonès, els Torrents, les Artadis, les Alemanys, els líders polítics de la meva generació, el sistema els està fent una oferta difícil de rebutjar. Els està dient: si us adapteu al discurs de la reculada, si us adapteu als nous eufemismes de fer república, si us adapteu a les estratègies d'eixamplar la base o enximplar la base, que és el que fan, si us adapteu a la rendició, aleshores tindreu una carrera política. Aleshores es passareu 15 anys a les institucions. Aleshores podreu anar amb cotxe oficial i oblidar els colors de les línies de metro. Els estan fent una oferta difícil de rebutjar. Els estan dient: si us rendiu i sortireu guanyant. Tenim gent amb talent, tenim gent amb talent. Aquesta generació política té talent, ha nascut en democràcia, ha tingut la millor educació disponible, saben què vol dir fer política, però el sistema està lligant la seva ambició, està lligant les seves carreres a la rendició. Això és el que hem vingut a trencar. Això és el que hem vingut a trencar. Han d'entendre que aquests discursos no poden sortir impunes. Han d'entendre que estem farts d'empassar-nos la idea que hem de votar una gent encara que no ens agradin. Algú ha de poder explicar la discrepància entre el que ens diuen en campanya electoral i el que acaben fent. Algú ha de poder explicar la discrepància entre fer veure que volen la independència del país
i comportar-se com si l'autonomisme hagués de durar tota una generació. Jo vull fer política. Jo vull fer política en un país lliure. En un país ocupat ja l'he vista i no m'agrada. És una política que em fa sentir petit, és una política que m'obliga a callar, és una política que em fa dir sempre les coses que no causen problemes. Aquesta no és la política que nosaltres vulguem fer. I escolteu, ens hi juguem Barcelona. Ens hi juguem Barcelona. Barcelona és la raó per la qual aquest país aguanta. La potència de Barcelona, que ens han fet creure tantes vegades que som una ciutat petita i provinciana. No ho som! És una ciutat immensa. És la primera ciutat de la Mediterrània occidental. És la tercera ciutat de tot el Mediterrani després del Caire i Istanbul. És la quarta aglomeració urbana de les ciutats continentals de la Unió Europea. La cinquena, si contem el Londres del Brexit. Som una potència econòmica, som una potència social, som una potència cultural. Ens hi juguem Barcelona. Les metròpolis del món, totes estan tenint debats que nosaltres no estem tenint. Totes ens porten 10 anys d'avantatge en la transformació del sistema econòmic, en la transformació de la innovació i la recerca, en la pacificació de la ciutat, en la reducció de la contaminació, en fer fora el 1,5 milió de cotxes que ens fa respirar una vegada d'una altra el pitjor aire de tota la Unió Europea. Aquests debats sembla que només els puguem tenir si estem ancorats ideològicament en un pseudocomunisme arnat ple d'incompetents que estan portant aquesta ciutat a la seva ruïna institucional. Nosaltres hem de reclamar per als nostres debats unes converses, unes idees, unes solucions que ja hi són al món, que les tenim al davant, que estan a la nostra disposició. I per això vam fer unes primàries. Per això vam fer unes primàries. Perquè aquesta ciutat mereixia un debat de gent adulta. Aquesta ciutat mereixia que els seus regidors no deguin la seva cadira a la lleialtat a cap líder, que no es vegin obligats a canviar les seves opinions sobre els conflictes de la ciutat perquè ara convé, perquè les estadístiques diuen, perquè les enquestes ens diuen, perquè la mercadotècnia ara ens demana, perquè ara que érem Esquerra Republicana volem ser la nova Convergència. Confiteu-vos-ho! Sigueu la nova Convergència! Convertiu-vos en la gent que només pot sobreviure políticament si fa control social dels mitjans de comunicació. No volem això. Volem fer política en un país lliure. Volem ser la mateixa gent que no es va moure ni un mil·límetre el 1 d'octubre. El 1 d'octubre és de tothom. El 1 d'octubre no és de ningú. El 1 d'octubre no és d'un partit, no és d'un moviment, és de tothom. Però hem de poder reclamar per a nosaltres les mateixes actituds que ens van fer lliures, que són actituds que ningú ens va demanar que tinguéssim. Són actituds que ens vam exigir a nosaltres mateixos. Són actituds que vam tenir. Per això quan els espanyols ens jutgen i veuen les fotografies amb els nostres fills a les portes dels col·legis, ho anomenen escuts humans. Perquè no han entès que sortia d'un gest íntim d'alliberament, que mirava els nostres fills i els deia: aquesta és l'educació que et vull donar, aquesta és la llibertat que tu et mereixes, que mai més torni a passar que una generació de catalans creu que no té dret a ser lliure, que no torni a passar mai més. Els hi devem també a ells una actitud ferma en cadascuna de les eleccions. Això és el que ens hi juguem en aquestes eleccions. Encarem aquesta campanya amb un sentit de responsabilitat immens. Sabem que si ens en sortim, canviarem la vida de molta gent. Sabem que si ens en sortim, estarem donant esperança a aquell periodista que quan el seu cap li diu canvia el titular perquè m'han trucat de direcció, es pugui fer la volta, mirar-lo als ulls i dir-li: no canvio el titular. Li estem donant esperança al cambrer que li diu al seu cap, al seu jefe: et pagaré una part en negre i l'altra te la posaré al contracte, que es pugui girar i dir: no accepto diners en negre. Estem donant esperança al jove advocat que treballa en un bufet, que defensa les pitjors pràctiques econòmiques de la ciutat i que quan el seu cap li diu: fes una drecera per aquest camí corrupte, es giri i li digui: no accepto la corrupció. Aquesta gent a la que donarem esperança si ens en sortim, és la gent que en les ciutats civilitzades del món se'n surt.
és la gent que prospera. A Barcelona no. A Barcelona la gent que prospera és la gent que calla, és la gent que baixa el cap, és la gent que està disposada a fer-se càrrec de la mediocritat i de la corrupció per poder avançar. Doncs jo em revolto contra això. Em revolto contra les ofertes dels partits per anar a les seves llistes a canvi de no fer primàries. Em revolto contra la idea que no ens podem presentar perquè la unitat de l'independentisme és sempre el mateix folklore, les mateixes jugades mestres, els mateixos sopars a duro. S'ha d'acabar. S'ha d'acabar de viure amb una pinça al nas. Tenim dret a l'esperança. Tenim dret a estar enfadats i tenim dret a l'esperança. Ningú té dret a jutjar les nostres emocions, ningú té dret a cooptar-les per fer política, ningú té dret a robar-nos el nostre dret a prendre decisions. Primàries és el moviment que garanteix no que nosaltres som millors, no que el nostre projecte és millor, que ho és, que ho és. És de llarg el millor projecte per a aquesta ciutat. És l'únic projecte a 30 anys vista, és l'únic projecte que s'ha mirat les dades a fons, és l'únic projecte que sense cobrar un sol euro s'ha recorregut als 73 barris d'aquesta ciutat i ha parlat amb tothom. Sí, tenim el millor projecte, però no és això el que garanteix primàries. El que garanteix primàries és la rendició de comptes. El que garanteix primàries és que si no ho fem bé, ningú podrà imposar la seva voluntat sobre la dels electors, que podreu prendre decisions en directe a dins del consistori si nosaltres hi tenim una veu. Quina rendició de comptes ha fet Ernest Maragall, que porta tota la vida pactant amb les elits espanyolistes d'aquesta ciutat? Quina rendició de comptes ha fet amb una ciutat que porta 20 anys de retard en habitatge, que porta 20 anys de retard en escoles bressol, que porta 20 anys de retard en urbanisme, que porta 20 anys de retard en model econòmic i per això tenim tota la ciutat gentrificada? Qui ha fet aquesta rendició de comptes? Quin llegat ens ha deixat Ernest Maragall? Qui l'ha escollit per ser el candidat? I per quines raons? Quina rendició de comptes ha fet el Sartadi? Algú al govern de la Generalitat pot explicar a la ciutadania què va passar realment durant el 155? Algú pot donar aquestes explicacions? Algú pot donar les explicacions de què va passar en aquest país entre el 1 d'octubre i el 27 d'octubre de veritat? Algú ens ha fet aquesta explicació o és que en tenim prou de que apel·lin a la nostra pena per anul·lar el nostre pensament polític? Ho podem perdonar tot, ho podem entendre tot. Qui no pot entendre en aquest país què passa quan ve l'Estat i et reprimeix? Hi ha algú que no se'n pugui fer càrrec? El que no podem perdonar és que ens tractin d'idiotes. El que no podem perdonar és que ens facin creure que no mereixem una explicació. El mínim que ens deuen, és la veritat. Amb la mateixa veritat amb la que vam defensar la democràcia, mereixem la veritat sobre cap on va aquest país. Som adults, sabem prendre decisions, ho hem demostrat. Necessitem la vostra ajuda. No és fàcil el que estem fent. Hem obert una escletxa. L'hem oberta, i hem encès la guspira, estem rebentant el globus de la propaganda, hem alçat la ciutat i alçarem el país. Però necessitem la vostra ajuda. Necessitem que us feu responsables dels milers de vides que canviarem si entrem a l'Ajuntament, de la quantitat d'esperança que obrirem en aquest país si som capaços de fer entendre que la llibertat és un dret. Per això avui comencem aquesta campanya amb una empaperada, perquè cada gest compta. Cada vegada que surts al carrer i enganxes un cartell de la nostra candidatura, és un espai guanyat a la llibertat en aquesta ciutat. És un espai guanyat a un independentisme seriós. És un espai guanyat que ens serveix per fer fora l'Estat. Perquè si alguna cosa farem quan entrem a l'Ajuntament, quan governem aquesta ciutat, serà aixecar tots els conflictes. Anirem a buscar tots els conflictes. No pactarem amb ningú que vulgui aquesta ciutat sotmesa. Necessitem la vostra ajuda. Veniu amb nosaltres. Moltes gràcies.